anem a preparar-vos. Traslladem ara al Vinaròs del segle XVIII per gaudir amb una altra de les peces típiques del folclore vinarosenc. La jota de tres és una variant de la jota aragonesa a la qual es va imprimir una gràcia i un donaire diferent a causa de la influència de les sevillanes. I és que els mariners de Vinaròs visitaven amb freqüència terres andaluses per a negociar el vi i al seu retorn portaven la música i el ball. I en el segle XVIII es va començar a ballar esta jota en les festes rondaires entre els vostès, les camarades de Vinaròs i la jota de tres.
Moixentina. Pues no, és la Moixentina la que ballaran. La fotilla de Vinaròs, que té un aire alegre. És una dansa desenfadada i vibrant que es ballava en festes populars i familiars. S'acompanyava amb instruments de corda, castanyoles i triangles. El cant feia al·lusió als esdeveniments de la celebració. Les camarades de Vinaròs tanquen la seva actuació amb la fotilla de Vinaròs.
Camarades de Vinaròs per la seva participació en esta primera trobada. Gràcies, un fort aplaudiment. Molt bé, molt bé, molt bé.